la TDT de Catalunya Ràdio comença el tercer temps. Avui amb el refresc de Sònia Gelmà. El Barça ha demostrat que més enllà de saber jugar bé, quan no jugues bé, has de tenir aquest punt d'ànima, no? De creure-hi fins al final. I també amb l'efecte Costa, la veu dels protagonistes i les conclusions de Ricard Torquemada. M'agrada. Tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. El Barça ha empatat a 2 al camp del Granada, un partit que ha començat perdent més ràpid que mai. El Granada ha fet l'1-0 als 18 segons de partit, als 18 segons. El Barça ha reaccionat bé, però ha estat el Granada que ha fet el segon, el 2-0. També ha marcat Brian Zaragoza, aquest segon, un golaç. Lamine Yamal ha fet el 2-1 just abans del descans. Primer gol de Lamine Yamal amb el primer equip del Barça. És el golejador més jove de la història de la Lliga amb 16 anys i 87 dies. L'empat a 2 l'ha fet Sergi Roberto ja en el tram final del partit després d'una bona centrada de Balde. El Granada, atenció, ha tingut un pal per fer el 3-2 i al Barça li han anul·lat un gol que era el 2-3, un gol de Joao Félix de cap per un suposat fora de joc posicional de Ferran Torres. Després d'aquest empat, el Barça queda tercer a la Lliga a 3 punts del Madrid i a 1 del Girona. Ricard, què t'ha agradat? Que el Barça es rebel·li contra resultats adversos i lesions. Jo crec que és la nota positiva del dia. No és la primera vegada. Va passar a Mallorca, va passar a Vigo. A vegades ens quedem curts, com ens ha passat a Mallorca o a Granada, però és evident que el Barça està mostrant caràcter per rebel·lar-se contra les coses que passen. No podem oblidar que avui s'ha lesionat Koundé, que ha hagut d'abandonar el camp Lamine Yamal i que hem d'afegir a Pedri, De Jong, Lewandowski... no sé si me'n deixo algú, però vaja, que són una sèrie de lesions. Rafinha. Rafinha, gràcies, Xavi, amb els jugadors determinants de l'equip titular o dels futbolistes que poden ser titulars. Tot i això, l'equip no cedeix i no rendeix i submet al rival, el pressiona, el persiga i busca la victòria. El que passa és que alguns efectes bastant notables fa que Mallorca es perdessin 2 punts i a Granada se n'hagin perdut 2 més. La mentalitat del Barça és positiva, és bona, hi havia molts jugadors joves avui i s'ha de valorar, es perdia per 2-0, s'ha pogut empatar el partit, però li ha faltat una miqueta de gas al Barça i d'idees i de claredat i probablement de físic per les lesions que s'han tingut a les últimes setmanes que han permès rotar menys del que hauria volgut Xavi, sobretot en alguns futbolistes com Gundogan o Joao Cancelo, i el Barça s'ha quedat a mig camí. És bon senyal aquest punt de rebel·lió, d'inconformisme amb els pecats blaugrana. Sobre què tens dubtes? Sobre si hi ha algú tan imprescindible com Lamine Yamal contra rivals tancats. És que jo crec que ara mateix el Barça partits contra blocs baixos no se'ls pot proposar sense ell. És que és evidentment el jugador que té més un contra un de la plantilla amb molta diferència en espais reduïts, però a més és el jugador que interpreta millor aquestes situacions. Ha donat amplitud. Quan rep, sempre rep amb un control orientat que li dona avantatge. Quan encara, normalment, se'n va. I si no se'n va... es queda curt, diríem, però en el percentatge, el Marc sempre ens ha parlat de percentatges de superioritat en aquest cara a cara. Avui ha fet una exhibició de treball defensiu en la pressió. El descans eren 3 pilotes recuperades a la zona d'atac, totes de Lamine Yamal, i 6 recuperades. Com ha acabat això, Carles? Doncs acaba amb... Espera, que la tinc aquí. Lamine Yamal, amb 9 pilotes recuperades, 4 perdudes. 9 pilotes recuperades, 4 perdudes. I jo crec que l'equip ha notat molt els minuts finals, quan havia d'acabar, de canviar el ritme, quan havia d'atacar l'últim terç de camp amb un Granada cansat, l'absència de Lamine Yamal, que espero que es quedi en un ensurt i no en una cosa important, que sigui simplement una sobrecàrrega muscular que l'hagi impedit acabar el partit. Clar, ens hi resistim perquè té 16 anys, però és que si ho mires, quan el Barça ha marxat Lamine Yamal, s'ha convertit en un equip relativament previsible, pla, amb poca capacitat per filtrar passades, perquè és veritat que el Granada tancava molts espais interiors i aleshores t'has de jugar el cara a cara per fora. Cancelo ha acabat esgotat el partit, Balde no és un jugador en espais reduïts hàbil, i tot acaba penjant d'un jugador que avui ha batut un altre rècord i que ha demostrat el seu pes en segons quins escenaris ja aquesta mateixa temporada amb 16 anys. És una sort pel Barça tenir el futur que té per davant. I què és el que no pots entendre?
que no trobem solucions per defensar el camp obert contra dos davanters. El Celta ens va fer dos gols, el Mallorca dos gols i el Granada dos gols. Curiosament, en tots tres casos, línia de cinc defenses i dos davanters contra els nostres dos centrals. El Barça aquesta temporada, amb l'actualització del pla, ha guanyat un migcampista i ha perdut un defensa, però els rivals ens persiguen aquí, fins al punt que Brian, que és un jugador normalment de banda, ha quedat desplaçat a la zona central amb Lucas Boyer per atacar a Koundé i a Christensen. És veritat que la primera acció arriba en una pèrdua de Gavi absurda i que ràpidament pica l'espai Brian, però en la segona acció també és evident que, si mires la repetició, el Granada acaba atacant el 2 contra 2, perquè Cancel lo queda fora de la línia de passada, Fermín salta, Gumbau juga a l'espai i Brian ataca Koundé i Osuni ataca Christensen. Per tant, estàs defensant amb una xarxa de seguretat relativa. Tenim sort que Koundé i Araujo són molt potents en el camp obert, però no prou potents per resoldre totes les situacions, i qualsevol errada o qualsevol acció com aquesta on el davanter et supera, de cop i volta es converteixen en una oportunitat de gol. El Barça ha de trobar mecanismes, o Cancelo ha d'estar més atent defensivament, o ha d'haver-hi una vigilància més precisa als migcampistes després de pèrdua, o el migcentre ha de viure més a prop dels centrals, o no ho sé, però el Barça no pot quedar exposat d'aquesta manera, perquè això ens passa contra Granada, Mallorca i Celta, contra bons jugadors, perquè els entrenadors rivals ja posen els més adequats per atacar aquests espais oberts. Però no t'explico, quan ens trobem un equip gros, si Cancelo és migcampista i Valdés extrem, només ens queden dos defenses i alguna qüestió col·lectiva haurem de resoldre per no patir. Aquests problemes del Barça per defensar equips que juguen amb dos davanters, va passar contra el Celta, contra el Mallorca, ha tornat a passar avui a Granada, i no és la primera vegada aquesta temporada el Barça juga amb dos laterals que volen, però deixen sols els dos centrals, i això genera situacions de fragilitat defensiva. S'hauria de trobar una solució. El desequilibri de Lamine Yamal contra equips que es tanquen, és el jugador amb més un contra un del Barça, segurament, i avui a més ha sumat el gol al seu repertori. Ha estat un gol històric, i la personalitat i el caràcter que ha tornat a demostrar el Barça, que com a mínim ha pogut empatar un partit que s'havia complicat moltíssim amb un gol en contra als 18 segons i amb una altra lesió, la de Koundé. Són les conclusions del Ricard Torquemada, la TDT de Catalunya Ràdio, després d'aquest Granada 2, Barça 2. Ara hem d'escoltar Xavi Hernández i hem de sentir l'efecte Costa. A Catalunya Ràdio, la TDT. Ei, com va? Com et dius? Tenim un nom que el sap tothom. Però d'on surts tu? Tant se val d'on venim, si del sud... Oh, del nord, ja. Va, que et convido una estrella. Ara estem d'acord, estem d'acord. Sí, i una estrella ens agermana. Estrella Damm, la cervesa del Futbol Club Barcelona. L'efecte Costa. Bona nit, Jordi. Bona nit, Ricard. Ens hem quedat a mig camí, eh? Sí, la segona part, bé, al final el podies haver guanyat, perquè el gol que li anul·len a Joao Félix és d'aquests fores de jocs posicionals tan justets, però la veritat és que a mi, així com a la primera part m'ha semblat que l'equip tenia ritme, tenia continuïtat, tenia llum per dins, a la segona m'ha semblat tot el contrari. No sé com llegir-ho, perquè després del partit de Porto el Salmurri va preguntar al vestidor si hi havia un problema de físic, perquè és evident que la plantilla és curta i ara amb les lesions estan jugant els mateixos tots els dies, o si era un problema futbolístic, i li van dir que no hi havia problema de res, perquè la segona part contra el Sevilla havia estat una meravella. Per tant, no sé com ho interpreten a dins. A mi em sembla que l'equip va just de les dues coses, que la segona part, i és lògic, perquè si estàs a doble esforç per setmana i a més un europeu, i avui a la mitja hora vas 2-0 i tens tot el partit coll amunt, doncs em sembla normal que les cames se'n ressenteixin. Però jo crec que tot i que no servirà de gran cosa, perquè marxarà gairebé tothom, però aquests 15 dies sense futbol han de servir a Xavi per fer unes quantes reflexions, perquè bé, a mi em sembla que el partit d'avui el podies haver guanyat, però és un partit insuficient per guanyar-lo, comptat i debatut tot el que has fet en certs i errades, igual que el de Mallorca, igual que el de Getafe, i si vols, igual que el del Celta, tot i que aquell dia hi va haver 10 minuts màgics.
jo crec que són massa dies en què no tens el partit prou clar com per esperar que la... que el límit de la campana l'acabis guanyant i bé, vas deixant punts. A mi, ho deia el Bernat a l'inici de la transmissió, no em sembla ara mateix preocupant estar més o menys lluny del Madrid, sinó tenir una línia com a equip, però és que ara mateix et deixes punts i la línia de l'equip tampoc no l'acabo de veure. El que passa és que, clar, ara som en un moment de temporada, n'hi haurà d'altres que podrem jutjar, diríem, de manera més contundent, però clar, és difícil tenir una línia de l'equip quan estàs posant jugadors per tapar forats a totes les línies. Però és que amb 19 fitxes del primer equip no serà l'únic cop a la temporada que ens passarà, perquè ahir li van preguntar a Xavi i Xavi va estar molt honest, com sempre, va dir, no, és que no tenim cap plaga de lesions, tenim 4 lesionats. Jugadors importants, evidentment, clar, si comences a mirar De Jong i Pedri es noten, Lewandowski avui doncs ja hem vist que Ferran fa algunes coses bé, però que dins de l'àrea no és un killer. Evidentment que es noten, però és que no serà l'únic cop a la temporada que et passarà, tant de bo. Tant de bo perquè... Evident, però el que vull dir és que en aquells moments que et passis, això seria incompatible amb entendre que l'equip creixeria... No demano creixement, només dic que això d'avui a mi no em sembla un accident. Em sembla que ve d'una sèrie de partits on ja has fregat el cau i en alguns... ho has aixecat de manera fabulosa com el dia del Celta, en altres no com el dia del Mallorca. Bé, jo no em sembla que l'equip tombi gaire rodó, tot i que ha tingut partits fabulosos, però també n'ha tingut com avui que et desconcerten, pel que sigui, perquè no hi arribes futbolísticament, perquè físicament és evident que les forces justegen. No ho sé, jo crec que ha de canviar de ritme, perquè a mi em sembla que el Barça a la Champions ja veurem, però jo crec que el Barça a la Lliga l'hauria de poder guanyar, però si continua deixant-se punts on no hauria, no serà fàcil. Bé, és que ara l'equip ha fet un pas endavant, 2 gols rebuts a Mallorca, 2 gols rebuts a Granada, punts perduts a Getafe, Granada, Mallorca, els que la temporada passada no s'escapaven. Clar. I els que fan que després no puguis competir la Lliga, però en canvi jo crec que el, per exemple la primera part d'avui jo crec que en atac és dels millors minuts de la temporada. Sí, però sí, que... no, però per guanyar un partit no n'hi ha prou amb jugar mitja hora bé, això és el que jo dic. La segona part no, crec que era el minut 70 que heu dit que no havíem fet una ocasió. Sí, vull dir que jo ja ho entenc, no estic demanant la lluna. Si l'equip està cansat no li pots demanar que mantingui el ritme de la primera part, però que així, posant-te 2-0 a la mitja hora és impossible guanyar partits. Ja sé que tots plegats hem convingut que el nivell de la Lliga ha baixat, però començar a jugar 2-0 és molt difícil per tothom, i més per un equip que té baixes importants. Evident. Per tant, el Barça acaba amb aquesta sensació una mica... te'n vas a les eleccions preocupat? Jo sí. Neguitós, inquiet? No, home, neguitós tampoc, però perquè crec que quan tornin els lesionats l'equip recuperarà coses que ha fet bé abans, però la part defensiva jo crec que no depèn dels jugadors que estan lesionats, sinó que em sembla que és una qüestió col·lectiva... que ara que no sé si era tu al Campos que dèieu tens 2 laterals que volen i desprotegeixen els centrals, i a mi aquesta idea m'agrada, però s'ha d'ajustar més. Clar, s'ha d'ajustar perquè em fa la sensació que el que guanyes en atac no compensa el que perds en defensa de moment. Suposo que quan totes les peces estiguin encaixades això serà així, perquè clar, si no hauries anat a buscar un jugador com Cancelo, llavors Xavi no l'hauria volgut. Això no t'ho discuteixo, que ara mateix això necessita ajustar-se, perquè no guanyes prou atacant respecte al que perds defensant amb el Barça de la temporada passada. Però vaja, 15 dies, el Barça ara mateix és tercer, a un punt del Girona i a 2 a 3 punts del Madrid. Sí, no, amb l'Atlètic de Madrid, 2 punts per darrere, amb un partit menys, per això. L'Atlètic de Madrid, si guanyés el partit pendent, també et superaria. Però queden moltes jornades, sí, nou, no s'han jugat. No em sembla que sigui... Aquest per mi no seria el quart, problema. És un quart de temporada, un quart de cursa. Queden 3 quarts de cursa encara. Hi ha temps de sobres. Jordi, el millor... Va, Lamin. Gràcies. Bona nit.
A Catalunya Ràdio, la TDT. Avui no vull anar a dormir, avui t'has de quedar amb mi, que la nit està que crema. El Barça s'ha quedat a mig camí de la remuntada. S'ha quedat amb l'empat a dos i no ha pogut acabar de capgirar el resultat. Sònia, com estàs? Hola, bona nit. Doncs bé, podríem marxar millor a l'aturada, no? Sí, no? Sí, sí, sí. També et dic que ara parlàvem del tercer gol. No sé si el Barça tampoc mereixia guanyar aquest partit de... Els mereixements, ja, Tom. Però ara que parleu del tercer gol, perdoneu sí. La interrupció, Xavi acaba de sortir a DAZN i ha opinat així d'aquest tercer gol anul·lat al Barça. Bueno, ahora me enseñaban la jugada, ¿no? Uh-huh. Y ahí el árbitro del cuarto me ha dicho que tocaba el balón Ferran. Luego está claro que no lo toca y la sensación es que tanto igual que el anulado lo puede dar, ¿no? Y al final nos ha salido otra vez cruz. Una pena. No lo toca, entiendo que lo que le explican es que interfiere Ferran, ¿no? Sí, pero ¿a quién? No, ya digo si le explica eso el árbitro a usted. Sí, está claro que interfiere en la jugada, por eso lo anula, porque no hay más. Pero ¿interfiere a quién? ¿No? Si el balón va allí igual, no interfiere a nadie, no molesta a nadie. Només hi ha una persona que sap si interfereix, condiciona. El porter. El porter de Granada, Andreu Ferreira. És l'únic, perquè els defenses no els condiciona. I hi ha un moviment del porter que fa pensar això. Que va defensar la rematada. És una acció molt interpretable i per mi aquesta acció l'ha d'anar a revisar l'àrbitre. Però l'àrbitre ja l'ha anul·lat, òbviament. Però això, Xavi, no és així. Ah, no? D'acord. No, és una acció Xavi, però en el camp ja ho han decidit, això. Clar, si l'àrbitre ja ha vist que per ell... Ja es poden haver equivocat. Però no la jutja de dues vegades. Jo vull pensar, ells parlen i ell considera que és fora de joc posicional des del primer moment. Si només ho sap el porter, si l'ha condicionat o no, només ho sap l'assistent, que ha xiulat, perquè el quart àrbitre li ha dit a Xavi que havia tocat la pilota a Ferran. No crec que s'hagi inventat. I està connectat al quart àrbitre. Joao Félix, aleshores el Bar li hauria dit, vine a mirar-t'ho perquè no és de Joao Félix. I hauríem de saber en quin moment li ha dit el quart àrbitre això, si abans que el Bar hagi revisat la jugada. És que clar, Xavi diu, m'ha dit això el quart àrbitre, però no sé si li ha dit ara, sortint del vestidor, o li ha dit quan ha passat la jugada i no havia revisat el Bar. El que jo vull dir, respecte al que diu l'Albert, és que l'àrbitre jutja la jugada, veu un moviment de Ferran i li sembla que el porter interfereix. Pot tornar a mirar, ja estàs jutjant l'acció per segona vegada. I clar, aleshores podria anar a jutjar cada acció que ja hagi jutjat. I en principi el Bar només l'ha de tirar enrere si veu clarament que això no és. Un error clar i manifest. I els àrbitres estan xiulant fora de joc a totes aquestes accions descentrades, no? Per mi és un gol semblant a aquell de Rüdiger. Aquell fora de joc de Rüdiger. I ara ho parlàvem amb els matisos. Recorda'ns el derbi. És el derbi i és Rüdiger qui està en fora de joc, lluita per la pilota li cau segon gol, crec que és el segon pal a Camavinga i Camavinga fa gol i li anul·len. El defensa de l'Atlètic de Madrid, que crec que és Hermoso, no refusa perquè està en lluita i condicionat per Rüdiger. I aquí, el del Granada, és que vaja... De tota manera, sí que és cert que aquesta mateixa setmana a la Champions, a Europa, per mi l'Atlètic de Madrid va fer dos gols que per mi són fora claríssims, de joc posicional, i cap dels dos va ser xiulat. Bé, però és que és interpretable. El que jo vull dir és que el que ha xiulat l'àrbitre entra dintre del que estan xiulant els àrbitres. Sí. No, vull dir, no és una cosa diferent al que ja fa una temporada, cada cop que pengen una pilota aquí a l'àrea petita i a un... Jo vull estar segur que Soto Grado, que ha fet per mi molt bon arbitratge, vull estar segur que l'assistent i Soto Grado havien xulat fora de joc perquè creien que Ferran... Però aleshores tu creus que estaven xulant fora de joc de Joao Félix? No descarto res. Home, però és que Joao Félix ve de molt enrere. És que no està en orsai. Avui ha tornat el Barça a rebel·lar-se contra un resultat en contra. S'ha quedat amb l'empat. Això ja us va passar a Mallorca, contra el Celta. Però també contra el Mallorca i el Celta es va trobar com plantejaments molt similars al d'avui, no? De defensa de 5 i dos davanters contra dos centrals. Perquè avui Brian no estava obert, sinó que estava per dintre. Com es pot defensar el 2 contra 2 a camp tan obert? O sigui, perquè això no passi. Perquè, evidentment, és una pèrdua, però m'imagino que ha d'haver-hi maneres de resoldre-ho, no? Sí, nosaltres hem intentat fer línia de 3. Crec que ha sortit prou bé, perquè al final hem dominat tot el partit a camp contrari, pràcticament.
i bé, les vigilàncies era clara, no? Era si pujava un central, quedaven evidentment els altres dos, i el pivot és el que havia de fer la cobertura per davant, diguéssim, no? Com un lliure per davant. Bé, al final és una transició en el segon gol que juga en directe a Brian Zaragoza, que guanya la partida, doncs, el nostre central. Això, doncs, pot passar. El que no pot passar és el primer gol. Aquest no podem tolerar. Hem parlat de que saltaven els pivots agressius a qualsevol pilota filtrada, doncs els 30 segons encaixem un gol que ens fa titubejar massa, no? A partir d'aquí crec que l'equip s'ha trobat molt bé, molt còmode, hem generat per dins, per fora, hem trobat moltíssim passe interior, ens ha faltat l'última passada, però crec que hem generat futbol. Avui les sensacions són bones, la sensació és que mereixem guanyar el partit, així com altres dies potser ens ha anat més just de futbol. Avui crec que de futbol estem prou bé, i la pena que hem concedit massa, no? Remuntar un 2-0 en el futbol modern no és gens fàcil, no? I la pena del gol final anul·lat. Si no hagués sigut una remuntada molt, molt bona, estaríem parlant d'un bon Barça després del 2-0. Hola, Xavi. Marta Ramon, en directe al Barça Jugarracú. Ara feies menció al gol anul·lat. Què t'ha semblat que us anul·lessin aquest gol i quina explicació s'us ha donat? Bé, jo per mi, tant com l'anul·la, el pot donar. És a dir, jo crec que no interfereix a cap jugador de l'equip contrari, la pilota passa i encara que el Ferran no salta, la pilota va allà. És a dir, el Ferran la va buscar, però la pilota passa 2 metres. Per mi, de la mateixa manera que l'anula, el pot donar perfectament. Sí. Buenas noches, mister Alfredo Martínez, en directo para Radio Estadio Noche de Onda Cero. Son 3 empates ante equipos como el Getafe, como el Granada, como el Mallorca. Eso luego penaliza mucho, ¿no? Los errores en defensa os han penalizado, pero estos puntos que se marchan penalizan luego la clasificación, ¿no? Sí, seguro. El punto positivo que todavía no hemos perdido, pero sí que son puntos que vamos perdiendo por el camino, ¿no? Una pena, porque creo que hemos merecido más hoy. Hemos merecido ganar el partido, pero creo que un error nos ha perjudicado mucho al inicio del partido, y luego a partir del 2-0 creo que el equipo ha estado muy bien, jugando bien, con calma, con paciencia, en campo contrario, bien atacando espacios, hemos generado muchas ocasiones como para ganar el partido, pero bueno, así es el fútbol, ¿no? Remontar un 2-0, decía ahora tu compañero, ¿no? Que es complicado, es difícil, pero creo que lo hemos podido conseguir, sí. Hola, Xavi, Elena. Hola. Condis, en directo para Tiempo de Juego de la cadena COPE. Ahora viene el parón por selecciones, tienes a 5 futbolistas en la enfermería. ¿Crees que vendrá bien para recuperar a los jugadores, o te gustaría seguir compitiendo, teniendo en cuenta que bueno, que también es importante después de un empate, ¿no?, que no pase quizás tantos días? Pues no estoy para elegir. Al final está así el calendario y no hay más debate. Se da así. Independientemente si estuviéramos todos sanos, o que las bajas que hoy tenemos, a ver cómo está Lamine, que ha tenido una pequeña molestia, cómo está Jul, pero sí, sobre todo recuperar a gente, desconectar un poco y volver, que esto es muy largo, llevamos 9 jornadas. Tranquilidad, calma, creo que el equipo ha hecho un buen partido hoy. A partir del 2-0 hemos merecido la victoria, pero no ha sido así, nos llevamos un punto que evidentemente para nosotros es insuficiente. Pero creo que es el camino de la calma, de la paciencia, de jugar en campo contrario. Creo que se ha visto un buen Barça hoy. Xavi, ¿qué tal? Buenas noches. Adrià Alves, en directo para el carrusel de la serie Moguts de Ser Catalunya. ¿Crees que con esta plantilla que tiene el Barça, el equipo tiene que jugar mucho mejor al fútbol? Se habla mucho de un plantillón del Barça. ¿O ya estás satisfecho con el nivel futbolístico del equipo? Hoy sí, hoy hemos jugado bien. Hoy hemos jugado bien a fútbol, sí. Hoy sí. Creo que hemos merecido ganar, lo ha visto todo el mundo, ¿no? Hemos dominado el partido de cabo a rabo, 2 errores o un error nuestro. Creo que el segundo gol es más acierto del Granada, el primero es un error nuestro, está claro. Y al final nos ha hecho ir a remolque todo el partido, pero creo que es un buen partido. No nos podemos quedar en el resultado. Así como el otro día no os quedasteis en el resultado, en el 0-1 del Porto, sino que analizabais que no se jugó bien, hoy se ha jugado bien a fútbol. Si se analiza, se analiza justamente. Hola, mister. ¿Qué tal? Aquí Alejandro. Hola. Segura para Radio Marca. Buenas noches. Hablabas ahora de una pequeña molestia de Lamin. No sé, sí. Qué es lo que tiene Lamin. Y la primera exploración de Jules, no sé si has podido saber qué es lo que tiene también el francés. Gracias. De Jules, lo único que te puedo decir es que parece que no es grave. Vamos a ver. Esperamos que no sea grave. Pero al final la prueba es mañana, que nos dirá. Y Lamin sí, nos ha pedido el cambio, ha notado una molestia. Vamos a ver también.
mañana cómo están los dos. Última pregunta. Sí, sí. Bona nit, Xavi, pel Bollos per l'Atlètic. Et volia preguntar per Oriol Romeu, que havia sigut suplent, n'has apostat per Gundogan de 6, una mica què buscaves, i si tens la sensació que quan tens a Gundogan de 6 el vols a davant i quan el tens a davant el voldries a darrere. No, però jo crec que hem estat bé amb Gundo a la base. Després, quan ha sortit l'Uri, ha estat molt bé, perquè ha filtrat passes molt bons als vèrtexs que teníem a Gavi, Fermín primer, després Sergi, i un mitja punta. Avui jugàvem, hem canviat una mica el sistema a la mitja part per jugar amb 4 dins amb rombo. Alternatives que per desestabilitzar una mica el contrari, no? Crec que ho hem fet bé, hem estat bé en el joc, però bé, Gundo ens dona tant a la base com a dins d'interior, i a l'Uri ha estat molt bé, quan ha sortit ha estat bé i seguirà sent important. Bé, gràcies, bona nit. Gràcies. Doncs ja ho veieu, si s'analitza tot. Sònia, que mereixements, que entra en el debat dels mereixements amb tu, i està a l'altra banda. Clar, jo ara m'hi ha fet pensar, jo crec que la segona part del Barça és tirant a fluixa, que sí que és cert. I la primera? No, la primera és millor, la primera és millor. Doncs per què agafes la segona? Home, perquè és la que necessitaves, és a dir, tu arribes amb 2-1, necessites fer 2 gols i pràcticament t'arriba en una jugada aïllada el gol de l'empat. Home, sí, clar, si agafes parcialment des del 2-1 i no des del 0-0... No, si és que si agafes des del 0-0, el segon 18 ja el Barça perdia en un partit d'aquells que saps que si comences costa amunt et costarà molt. Però vaja, que tampoc... Sí, però em barreges debats perquè no mereixia el segon 18 guanyar el partit. Home, si tal com diu Xavi, ho hem parlat molt durant tota la setmana i resulta que sabien que saltaven els pivots, potser sí que et mereixes que t'encaixar aquell gol. Semblava molest amb Gavi, eh? No ha dit bé, amb la jugada concretament, però sí, l'error és de Gavi. L'error és de Gavi. Apunta't a ell. Bé, també és cert que quan... És a dir, tenir futbolistes joves t'ajuda en moltes coses i després hi ha errades com aquesta, o que probablement d'això d'avui Gavi n'aprendrà i li servirà per d'experiència pel futur. Aquest error de Gavi, que és girar i xocar contra el Real, perquè a vegades no té... És una cosa que posa especialment nerviosa a Xavi, no? Sí. Doncs mira, això passa... I no d'avui, eh? Quan tens marques. Jo us he de dir una cosa, perquè una cosa és el valorar el resultat i després una altra el joc. Jo crec que el Barça defensivament avui ha tornat a demostrar que no té ben ajustada la situació. Totalment. Però en atac el Barça avui ha jugat un bon partit. Primera part. Sobretot a més tenint en compte que és cert, que tu avui miraves a la banqueta i deies és que tampoc té eines, Xavi, per canviar ofensivament l'equip, i quan ja més se't lesiona a Lamine Yamal és que no tenies més. I per tant, jo no sóc especialment dura amb el joc de l'equip, però sí que és cert que fa la sensació que l'any passat el Barça era com molt més conscient de les seves limitacions, sortia... Va acabar generant... Cosa, és tancar amb 3 o tancar amb 2. Clar, sí, però això... I aleshores... Però que el Barça era sòlid defensivament... Clar, perquè hi ha un senyor menys de pensar. Ara juguem millor en pilota i defensem amb un menys. Deixeu-me donar una dada, Ricard. La temporada passada es van encaixar 10 gols, es va arribar als 10 gols encaixats a la jornada 31. Avui hem arribat als 10 gols encaixats a la jornada 9. Sí, és que són 2 gols a Mallorca, 2 gols a Granada, 2 gols contra el Celta, que estem parlant d'equips de zona baixa. Això aquesta és una... Sí, sí. Però el primer gol d'avui no l'encaixes perquè juguis amb 3 o amb 2, no? Sí. No, home, el primer gol d'avui, Gavi... És la pèrdua, sí, però... Gavi la perd i ja els tens a l'àrea. El segon és claríssim. Però és veritat que hi ha un 2 contra 2. Vull dir, si ells coordinen bé el 2 contra 2... Els laterals no tanquen. Xavi ha parlat de l'home lliure per davant. O sigui, una passada en profunditat a l'espai, si tens un home lliure per davant, no serveix per res. Bernat? A veure, els resultats del Barça aquesta temporada, no ha perdut cap partit. És veritat que això que comentarà la Maria dels gols encaixats és negatiu. A mi el que em preocupa és que crec que hem jugat, dels 10 primers, crec que només hem jugat contra el Betis, que el vam guanyar molt bé, però la resta són tots equips de la part de la segona part de la classificació, fins i tot diria que de part baixa, perquè aquest any el Villarreal, de fet, ja han fet fora un entrenador,
El Sevilla tampoc és res de l'altre món. També han fet fora l'entrenador. Sí, sí. També han fet fora l'entrenador. Vam haver d'empatar amb el Mallorca pels pèls. Hem empatat avui també així patint. Vam haver de remuntar amb el Celta. Sí, sí. Vam haver de remuntar amb el Villarreal. El Getafe... Ostres, això està passant... Vols dir que no hem passat gaire exàmens, vols dir? Clar, és que ho estava mirant i dic, ostres, i quan juguem amb el... A la Champions, és un grup assequible. A la Champions, sí, jo crec que la prova del Porto la vam passar, però a nivell de resultat, però no es va jugar un partit que et garanteixi guanyar-los, però clar, és que no hem jugat ni contra Madrid, ni Girona, ni Atlètic de Madrid, ni Atlètic, ni Real Societat. Sí, sí, és veritat. Ni València. També és cert que quan et toqui jugar contra aquests rivals hem de pensar que hauràs recuperat jugadors, que jo crec que això t'està marcant molt. No és coartada, però és explicació. És a dir... Sí, sí, jo crec que sí que és coartada. Jo volia afegir aquest segon argument. Per mi hi ha un atenuant, és a dir, avui ho hem dit al principi, tenies quatre titulars lesionats. Quatre lesionats titulars. Sí. Lewandowski, De Jong, Pedri i Rafinha, sí. I se t'han lesionat un cinquè, que és Koundé. Sí, sí, sí. És mitja aquí. Però a més tenies quatre jugadors molt joves, que els quatre a l'hora, a l'onze titular, no és fàcil, perquè Balde i Gavi són jugadors consolidats, però Fermín i Lamine Yamal són dos arribats per una circumstància de plantilla curta. El que jo vull dir quan parlàvem amb el Costa és que hem de ser conscients que el Barça paga d'alguna manera tot el que passa amb el tema del fair play econòmic després i les decisions que pren amb una plantilla curta, i hem de saber conviure amb això. No és cap coartada, és que el Barça haurà de guanyar títols amb aquests futbolistes, haurà de millorar futbolísticament amb aquests jugadors, però en aquest moment concret, en aquest moment precís, com diu la Sònia, clar, ens estem examinant amb una situació que l'equip és impossible que creixi. El que ha de salvar és una mica els mobles, sí. Esperant que arribin tots. I clar, el preocupant és això, que has entrat en aquesta fase de supervivència, malauradament els últims anys hi entrem sempre, perquè el Barça està tenint lesions en jugadors claus més o menys en diferents moments de la temporada. El que passa que, primer, aquest cop t'ha arribat abans, fins i tot et diria, i segon, que és que quan arribem en aquesta fase ja ens deixa de preocupar el joc, perquè del que es tracta és de no perdre la Lliga amb aquestes lesions ara en aquestes jornades, perquè ara t'has posat bastanta pressió de cara al Clàssic, perquè de moment marxes en 3 punts. Però la temporada passada a quants vam sortir del Bernabéu? No, crec que o un per sota o un per sobre. Del partit del Bernabéu? De la primera volta, eh? La derrota, sí. 3-1. Jo pensava que anàvem bastant per darrere allà. Potser una mica per darrere i vas acabar 4. Ara t'ho concretem. Perquè l'any passat el Barça al Bernabéu guanya o perd? Perd 3-1. Perd. M'estranya que no te'n recordis. No, perquè jo tinc molt mala memòria, ja ho saps. Potser surt a 3 per sota. Surt 3 per sota. Arriben igualats, no? Arriben empats. Mira, perquè crec que el Madrid amb els números que fas tu, amb un empat al Clàssic... Sí, tampoc ha de ser tan dramàtic, no? Surts com la temporada passada. Si guanyes contra el club, sí. Queden 3/4 parts de Lliga. Jo crec que... Jo avui deia que avui era un dia per ser resultadista, justament perquè no li podia exigir a l'equip un salt de qualitat avui quan estaves jugant amb futbolistes que no havien de ser titulars i que estan presentant les seves oposicions. I jo crec que el Barça avui en pilota a mi m'ha agradat, més a la primera part que a la segona, perquè és un equip inestable, que és un equip tendre defensivament pel que planteja i que no és un equip regular i que això ho haurà de cuidar. Però clar, no sé, o rebaixem una mica el llistó d'exigència o l'augmentem i aleshores li demanem a aquest equip que ens doni més coses. No, jo li demanaria moltes més coses si estiguessis jugant amb Frenkie de Jong, amb Pedri, amb Lewandowski, tal com està. És que si tu et mires la davantera d'avui, hi havia el Tauró, que sempre surt millor des de la banqueta, hi havia Lamine Yamal, que és un adolescent que, en el que a més, és l'únic que té un contra un ara mateix en aquest equip, i després Joao Félix... Eren els tres únics davanters que tenies. Clar, clar, i és que, a més, això, miraves a la banqueta i no tenies res més, per tant... Home, jo crec que sí que li has de demanar a l'equip que guanyi a Granada, però si a sobre el partit se't posa 0-2, jo puc entendre que aquest partit no l'arribis a remuntar. Tenim una davantera que tots estàvem demanant a Lamine Yamal titular,
Joao Félix titular i l'únic a mig el de Ferran, que estava venint molt bé del... Sí, que no tens recanvis, però tu, però clar, exacte, si tu tens el Lamine Yamal de titular però i al minut 60 el substitueixes perquè entri Rafinha... Ah, sí, vale, però també tenies dos nanos a la banqueta que no els has tret. No. Perquè no has pogut. Perquè hi ha arribat un moment, no? Que com... sí, clar. Sí. On poses el límit de donar oportunitats? No sé. Bé, qui us ha agradat? Joao Félix m'ha agradat molt. T'ha agradat, Xavi? A mi molt. També. L'he vist molt implicat, molt, amb ganes de participar per dintre. Decidit, carrega la cama ràpid per xutar, sí. Genera, troba l'espai per rebre, ha intervingut en el gol de Lamin i en el gol... ni que sigui per provocar els al Granada en el 2-2. En aquell cas intervé en negatiu, gairebé. I en el fora de joc, i en el fora de joc. No, clar. Mira, per no condicionar, anem a triar el millor. El millor jugador del partit. Ha arribat el moment de saber qui ha estat el millor jugador d'aquest Granada 2, Barça 2. El Costa ha votat a Lamine Yamal, Bernat Coll. Jo, Fèlix. Xavi Campos. Joao Félix. Albert Mora. Lamine Yamal. Marc i Carles. Joao Félix. Bernat. Lamine Yamal. Ricard. Lamine Yamal. Mireia. Joao Félix. Sònia. El golejador més jugador de la història de la Lliga, no? Lamine Yamal. Lamine. I mira, avui els oients no estan gens d'acord amb vosaltres perquè han votat a Gundogan. Mira, doncs... els hi ha agradat Gundogan. Carles, tens dades de Lamine Yamal o de Joao Félix? Doncs sí, hi ha una curiosa, que és que, com hem comentat, que acaba Lamine Yamal amb 9 pilotes recuperades, és el segon màxim recuperador del partit. El primer és Cancelo amb 14, el segon Lamine Yamal amb 9, Christiansen amb 8, Oriol Romeu amb 20 minuts ha recuperat 8 vegades la pilota i Gundogan és el cinquè amb 7 pilotes recuperades. El que més té Lamine Yamal avui és això, 9 pilotes recuperades, 4 perdudes. Tenint en compte que Ferran ha recuperat un i Joao Félix ha recuperat 3. Sent el jugador davanter que també n'ha perdut menys, amb 46 intervencions. Vull dir que les dades generals jo crec que són molt bones avui, també acaba amb 2 contra 1 en positiu i 1 en negatiu. Vull dir que les dades, com gairebé cada partit, com a mínim són d'una prova d'alt. Digues. Sí, deia que a mi Lamine, en partits així contra blocs baixos, m'agrada moltíssim, però també és veritat que el Granada, com ha marcat el segon 18, després s'ha posat en línia defensiva de 5 jugadors, no? I al final, quan hi ha tan poc espai entre defenses, jo crec una mica que potser l'atac no s'hauria de basar tant en la qualitat individual, que comentàvem, potser només està en aquest cas Lamine, sinó també en la capacitat, no, de generar repetides oportunitats. És molt difícil que... a través de la passada trobar forats en aquest tipus de defensa. A més, el Granada, la segona part, encara s'ha aixafat més. Ha ajuntat molt les línies. Sí. Sí, però intentar cansar més el rival que buscar de qualitat. Per cert, parlant de Lamine, ha sortit el jugador a DAZN i ha fet unes preus declaracions que evidentment han començat parlant del gol d'avui. Muy contento, es un honor para mí ser el goleador más joven de la Liga y del Barça. Pero nada, se me queda un sabor un poco agridulce por el empate, me hubiera gustado la victoria, pero bueno, contento. El gol se ha producido en un momento un poco raro, ¿no? No has podido celebrarlo mucho, pero realmente me imagino que sabrás de la trascendencia de lo que has hecho. Sí, bueno, en ese momento estaba pensando en remontar más que en el gol y el récord, pero sí, muy contento. ¿Qué os está pasando últimamente fuera de casa? En Mallorca tuvisteis que rescatar ese punto con tu asistencia a Fermín, hoy casi en el tramo final, sufriendo goles en contra, ¿qué os está pasando? Bueno, yo creo que nos están tocando equipos muy intensos y que son muy fuertes en su campo. Y yo creo que poco a poco vamos a estar mejor y vamos a tener mejores resultados. Había muchas bajas hoy, se le suma la de Jules Koundé. ¿No estáis teniendo suerte en ese aspecto? Bueno, sí, a muchos equipos también por la acumulación de partidos en tan poco tiempo. Pero bueno, espero que se recuperen todos y podamos estar todos juntos después del parón. Després parlarem amb la Mireia del tema infermeria, del tema Koundé, que ja ens ha donat les primeres impressions, ens les ha avançat en exclusiva, i després també què passa ara amb aquests 15 dies de seleccions, què significa pel Barça i quins jugadors pot recuperar per la tornada, que el Barça jugarà contra l'Atlètic Club, després contra el Shakhtar i contra el Madrid. Són tots tres amb un Juic, eh? Sí, sí. O sigui, tres d'una tirada a casa, eh? Sí, el 22, el 25 i el 28. Molt bé. Què hi ha acabat Paco López? Bé, l'he deixat parlant del Granada. Bé. Doncs va, explica'ns com... Lamine Yamal, se sap alguna cosa?
Jo, de moment, no us puc avançar res. Molt bé. De la Lamine Yamal. Per tant, ho deixarem amb les molèsties musculars que ha explicat Xavi, que demà li hauran de fer proves, però que en principi no ha fet la sensació que estigués lesionat, perquè no ha hagut d'aturar-se. Simplement és que arrossegava una cama. Era com si tingués molt carregada una cama. I és que té 16 anys i muscularment no està preparat per tants esforços, amb tanta intensitat. Fet nou recuperacions durant avui, tants dies. Ahir, sí, Carles. És que suposo que tothom n'és conscient, no? El ritme de pilota de la primera divisió, per molts bons jugadors que puguin haver-hi a divisió d'honor juvenil, cadet, segona divisió estatal, el primera ref, el que vulgueu, no té res a veure. O sigui, la intensitat i la velocitat de pilota fa que aquests nanos acabin pagant. Ho ha notat Fermín, que no hem vist la millor versió i que Xavi l'ha substituït al minut 15 de la segona part, perquè entre Sergi Roberto, que per cert, doncs mira, des del silenci i la discreció, ha fet un golet important, Amb una molt bona acció en la desmarcada. Bona desmarcada, sí, oi? Sí, sí, sí. De clar, quan arribava des de la segona línia. Sí, sí. De quan era jove. I era un futbolista especialment. Quan no era lateral, no? Quan no era lateral. No jugava de lateral. Bé, ha jugat d'interior i l'any passat a Old Trafford no arribava igual, diríem, que quan va aparèixer en el món. Però vaja, és normal, jo tampoc parlo igual que quan començava a fer ràdio. O sigui, això s'ha d'acceptar. La qüestió és que avui ha recuperat aquesta versió jove, aquesta versió gairebé adolescent. Són 12 golejadors del Barça en aquests 11 partits oficials. Són molts futbolistes, el gol queda molt repartit en aquest inici de temporada blaugrana. Aviam, Mireia, com queda el tema infermeria, el tema seleccions pels pròxims dies? Aviam. Comencem pels lesionats. Sí. Amb la baixa d'avui de Koundé en són 5. Pedri, Rafinha, Lewandowski, De Jong i Koundé. Uh-huh. Els que ho tenen més bon pronòstic són Pedri i Rafinha. Comencem per Pedri. El més probable és que torni després de l'aturada. L'intentaran provar contra l'Atlètic perquè pugui optar a ser titular. Provar vol dir que tingui alguns minuts. Sí, uh-huh. Perquè pugui optar a ser titular contra el Madrid. El següent és... Et quadra, Xavi? Sí. Molt bé. Entre mig el Shakhtar, per això, no? Sí. Sí, però aquí... Difícilment serà titular abans del clàssic, Mireia? Efectivament. Clar. Aquí el termini és Madrid. Bé, si pot jugar 30 minuts contra l'Atlètic i 45 contra el Shakhtar, doncs ja pot ser titular contra el Madrid. El següent és Rafinha. La recuperació va molt bé, molt millor del que en un inici es pensava quan es va fer el primer pronòstic, i tot apunta que sí que podrà entrar a la convocatòria pel clàssic. Jugador ben dotat muscularment, i jo crec que això també ajuda a recuperar segons quines fibres. Què més? Lewandowski. És difícil que arribi pel clàssic, però no és impossible. Cal esperar. El que sí que és veritat és que el turmell fa de ben tractar. Però a dia d'avui queden encara molts dies pel clàssic. Diuen que és difícil, però que no el descarten. Algú s'imagina un clàssic sense Lewandowski? Com l'any passat de la Copa, no? Sí, però sí, us l'imagineu? Que no. Jo espero que no l'haguem d'imaginar. El turmell, aquest tipus de lesió, poden jugar. Pot forçar una miqueta, no? Sí, el que passa que, clar, si ve sense jugar fins al dia del clàssic... El veieu tan imprescindible? O sigui, ho veieu tan dramàtica la seva possible baixa? No, però aniria bé per aquests partits, no? Que és un jugador que pot marcar més diferències. Si pot jugar a l'última mitja hora, per exemple. És a dir, com diu el Xavi, el Bernabéu vam guanyar en Ferran, Però... Ja amb que sí. Sí, però vaja, Xavi, si ara et diuen Lewandowski o Ferran, què fas tu? Sí, perquè després... el rendiment de Lewandowski... Ja, però el que vull dir, Xavi, és per quin partit forçarà Lewandowski. Si és que té Atlètic, Shakhtar, no. Champions, ho tindrem clar. Vull dir, si hi ha un partit que tingui marcat el calendari és aquest, si no, quan no li faci mal, que ens avisi. Vull dir, aleshores ja no em sembla imprescindible ni pel que hi ha abans ni pel que hi ha després. El que em pregunto és si es perdrà aquest partit perquè li fa mal al turmell o perquè el té inflamat. Jo ho veig bastant complicat que ell per una lesió com la que té, Pot infiltrar, Inflamat ja no ho tindrà. Inflamat ja no ho tindrà. Per això, que és la qüestió de fer un pas endavant. Jo hi confio. Què més, Mireia? Frenkie de Jong. Frenkie de Jong està pràcticament descartat pel clàssic. Dic pràcticament perquè sempre es deixa una mica la porteta oberta, però amb els pronòstics d'ara tornaria de cara al partit contra la Real Societat a Noeta pel 4 de novembre per poder estar a punt per la Champions quan torni aquest turmalet de partits cada 3 dies. Molt bé, i ara qui marxa? Ui, en marxen 12. Déu-n'hi-do.
Marcha Ter Stegen, Cancelo, Balde, Araujo, Gavi, Ferran, Joao Félix, Christensen, Gundogan, Koundé ja no, en marxaran 11, sí. Lamine Yamal i Fermín, que marxa amb la selecció espanyola sub-21. Molt bé. I Lamine Yamal veurem també, no? Sí, veurem. Per cert, Ricard, que abans a la prèvia hem parlat d'Oriol Romeu, sí. I la Mireia m'ha donat la dada que va ser internacional però olímpic, oi? I sub-20. Sí, sí, sí. I sub-20. Va jugar al Mundial Juvenil a Colòmbia, em sembla. Sí, però l'olímpic és, diríem, el que podria semblar-se més a ser un internacional absolut, no? Sí, sí, sí. Escolta'm una cosa. La gent se'n va a dormir i ja no torna a veure-hi futbol fins d'aquí 15 dies. Estem davant d'una situació estructural o pensem que és una situació puntual? En negatiu. De lesions, vols dir? No, en general. De joc. De l'equip, sí, de l'equip. És d'hora, no? Jo, per mi, és puntual. Jo no m'atreveixo a dir que sigui problemàtica i estructural. Jo tinc confiança que quan tornin els lesionats i els partits no siguin una emergència cada partit, el Barça pugui recuperar sensacions que ja hem viscut aquesta temporada. El Barça ha arribat a jugar molt bé aquesta temporada. I tant. És que els que juguen més a pilota estan lesionats, bàsicament. Doncs animo la gent que sigui optimista, que això acaba de començar i que tot tornarà. I hem de dir que, a més, el Barça ens deixa bons moments, encara que siguin moments de futbol. La TDT a Catalunya Ràdio. De quina asseguradora mèdica ets? Jo? De la dels metges. De la dels metges, és clar. Som de la dels metges. Assistència sanitària. Creada, gestionada, dirigida i recomanada per metges. Assistència sanitària. La dels metges. El vol del Mussol. Amb Guillem Soler. Bona nit, Guillem. Bona nit. Tinc ganes de sentir-te perquè tu ets bastant termòmetre. Només començar s'avança la granada. Tocarà remuntar. No és la primera vegada. El Barça està arribant, sense massa perill, però si seguim així els hi farem un fill. Brian fa una gran jugada, canyo i retall deliciós. Torna a marcar el Granada. Resultat molt enganyós. Estem molt de pega, es lesiona Koundé. Marcador a banda, crec que estem jugant bé. Retalla Lamine Yamal. Quin tio més gran. Sergio fa el segon, mentre per terra fa el ridícul Callejón. Hem de guanyar abans del peron. I entra el tercer, torna l'èpica. L'anula el VAR. Ja tenim polèmica. En plantilla justa, tenim tant de crac lesionat que només podem tocar fusta i recuperar jugadors aviat. Preocupat o positiu? Hem d'esperar que tornin els cracs. Si estem jugant amb 4 o 5 que no serien mai titulars. Escolta'm, i el gol anul·lat? El pot anul·lar perquè ja saps que el porter hi ha un moment... sospitós de Ferran, que ja, és que el porter hi ha un moment que pensa, ai, que em remata el Ferran. Sí, sí. I si ho fos al Madrid, el veuria ben anul·lat. Per això no em vull mullar, saps? Gràcies, Guillem. Vinga. Recupera el podcast de la TDT i el Tercer Temps a catradio.cat i a l'app de Catalunya Ràdio. L'app de Catalunya Ràdio. Escolta'ns com i quan vulguis.